Tenim amb nosaltres el president d'Òmnium Cultural Badalona, Marcel Mauri de los Ríos. Va néixer a Badalona l'any 1977, és professor de deontologia periodística i història del periodisme a la Facultat de Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra i doctor en comunicació social. Bon dia, Marcel. Anem amb la primera pregunta. Com creus que s'ha pres la població badalonina que en un any arribi la consulta catalana? A veure, la població badalonina, clar, la població badalonina és molt àmplia i molt diversa, és tot el país. I jo crec que, a veure, diguéssim que podem constatar coses, no? No hi ha hagut allò que alguns intenten fer veure, no hi ha hagut cap tipus de fractura, ni hi ha hagut cap tipus de temença, sinó que, bueno, segurament hi ha hagut una situació de normalitat, escolta'm, la gent té opcions diferents, pots opinar coses diferents, però en general, si el 84% de la població de Catalunya doncs, vol una consulta, la gent de Badalona, la ciutadania badalonina, doncs no és una rara hàbit en això, sinó que també es vol, i per tant, jo diria que amb la situació de normalitat en què s'ha viscut arreu del país. I va tenir èxit a Badalona la Via Catalana? Doncs sí, la veritat és que va tenir molt d'èxit. De fet, a Barcelona va ser la primera població de Catalunya que es va omplir de Via Catalana al seu pas per Badalona, i es calcula que hi van haver unes 25.000 persones apuntades. De fet, podem dir clarament que és la manifestació més gran que s'ha fet mai a la història de Badalona. Mai s'havia fet una convocatòria per una manifestació que sortís tantíssima gent com va sortir, va haver més una manifestació independentista més gran de la història de Badalona i sense els adjectius independentistes, la manifestació més gran que s'ha fet mai a Badalona, i per tant, evidentment, doncs, va ser això, massiva, festiva, com va ser arreu del país. Com veus el procés per la independència que estem visquent aquí a Catalunya? Doncs jo veig com un procés d'intent de normalitat, d'intent que això, un poble com el català busca poder decidir lliurement doncs, quin vol fer el seu futur polític, no? Quines relacions vol tenir amb l'estat espanyol. I en aquest sentit, doncs, jo veig que el procés avança amb unitat civil, unitat política, amb cohesió social, i per mi aquests són els trets més importants, no? Que el procés està avançant, que els partits polítics estan fent, que és un procés que, evidentment, ve en bona part per la mobilització social, i això que és una garantia d'èxit, i que a diferència del que ha pogut passar en altres ocasions, els partits polítics estan responent davant d'això amb convicció i amb voluntat d'agafar i liderar aquest procés. La ciutadania, la societat civil organitzada, doncs, ha fet aquestes mobilitzacions massives, ha fet que la gent surti al carrer d'una forma com no té comparació amb molts llocs d'Europa, no? I llavors els partits polítics en aquest moment estan fent allò que es van comprometre a fer, convocar un referèndum, posar una data, posar una pregunta, i és el que, doncs, amb unitat estan fent els partits polítics de tradició democràtica, no? La gran majoria d'ells. I penses que la independència serà un fet positiu per aquí a Catalunya? Sens dubte, sens dubte. De fet, ho volem llegir des de l'òptica del positiu, no? I serà un fet positiu, però és que, a més, la dependència, no? El manteniment de status quo, ja sabem que és un fet altament negatiu per a Catalunya. Per tant, jo crec que la independència comporta elements que són molt importants. El primer tot, la capacitat de poder construir un projecte de nou, no? D'agafar el fet que il·lusiona molt més enllà d'aquella gent que siguin independentistes, no? Però simplement totes aquelles coses que vulguin votar que sí o que vulguin votar dos cops que sí, doncs il·lusiona l'esperona la idea aquesta de poder construir un país que sigui més just, un país que tingui una justícia, una política que sigui més propera, per tant, obligatòriament més transparent, que per tant les noves estructures de participació, que la gent senti la democràcia més propera. Jo crec que és una oportunitat per tot un país que sigui amb menys corrupció. No vol dir que serem aquí un país de compte de fades, evident problemes, i els més importants doncs els haurem de solucionar com són els que estem vivint ara mateix també, des d'un punt de vista social, amb uns problemes molt greus. Però sí que és cert que aspirem a poder tenir uns sistemes de redistribució de la riquesa que siguin molt més justos del que són actualment,
cap a la nostra ciutadania i, evidentment, cap als països del nostre entorn o del món en general que més pateixen i, evidentment, cap a una mirada solidària i de cooperació amb Espanya, com no podria ser d'altra forma. I quin paper tindria Catalunya dins d'Europa? Doncs primer perquè tenim una cosa que ens condemna a tots, que és que l'endemà de la independència, passi el que passi, seguirem estant a Europa, perquè el projecte europeu no es mou. Després, clar, jo crec que, evidentment, la Unió Europea de moment no s'ha volgut pronunciar i en aquest sentit doncs, hi ha moltes visions diferents, no? Que és evident que hi haurà d'haver un procés negociador, una incorporació, doncs, bueno, sembla que això indica que aquí, com també li passa a l'estat espanyol, que haurà de renegociar la seva presència a Europa. No és el mateix un estat de gairebé 50 milions d'habitants amb el pes que té a la Comissió Europea i això el Parlament Europeu amb un nombre de representants del Parlament segons el seu pes demogràfic i també uns comissaris europeus segons aquesta representativitat, que un estat que haurà perdut doncs això, un percentatge del 16% de la seva, o 14 o 15, no sé exactament quan som els catalans, de la seva població. Per tant, l'estat espanyol també haurà de renegociar moltes coses amb Europa i Europa també. A mi el que no m'agrada d'aquest debat en aquest sentit és que per poder decidir s'hagi de recórrer, no? O per poder dir-nos que no s'hagi de recórrer amenaces. Jo crec que l'Europa que anhelem, l'Europa que volem, és aquella que no amenaça ningú, no amenaça els seus ciutadans perquè puguin prendre aquelles decisions. Jo crec que un cop el procés estigui avançat i un cop els ciutadans poden votar, evidentment que la independència tant de bo podem votar el 9 de novembre, la independència no es proclama aquella nit, sinó que ja comença un camí que durarà un temps, en el qual s'haurà de negociar, evidentment, amb l'estat espanyol, que confiem que en aquell moment els vulgui posar a negociar i si no la comunitat internacional obligarà a l'estat espanyol a que es posi a negociar i també amb Europa. Per tant, no vol dir que l'endemà a Catalunya ja esdevingui una república independent, sinó que comença s'obre un període de negociacions, culminarà no sé quant de temps, no? En el cas escocès doncs ja han previst que seran un parell d'anys, el que es trigarà fins que hi hagi una independència plena i podria ser un procés similar en el qual, per exemple, doncs es pot negociar que a partir del moment en què Catalunya s'independitzi, si la data és al cap de no sé quants mesos, doncs automàticament, per exemple, pugui entrar a la Unió Europea, que seria, per exemple, una possible solució, no? Ara que ha tret el tema del cas escocès, quina creu que són les diferències i semblances amb Catalunya? Les semblances per mi és que hi ha un plantejament polític per part que hi hagi un referèndum d'autodeterminació en cadascun dels dos països. I en aquest sentit, bueno, hi ha una voluntat de reconeixement d'una identitat nacional en els dos casos. Jo crec que hi ha més diferències segurament que similituds. Aquesta és la principal similitud, que és molt important. De diferències hi ha moltes. Primer que, malauradament, doncs, l'estat espanyol no té res a veure amb l'estat anglès, la tradició democràtica del Regne Unit, d'Anglaterra, doncs, no té res a veure amb la tradició democràtica espanyola, i això, òbviament, ho dificulta molt. Per tant, no és un referèndum pactat. També una diferència molt principal, molt important, és que a Catalunya un moviment ve de baix, de societat civil, i ho lidera els partits polítics, prenen el relleu, no? Els partits polítics, i allà és al revés, no? És un moviment polític d'un sol partit, el Scottish National Party, que és qui lidera aquest procés i intenta que això trasbalsi a la societat civil, no? La grandesa i la principal diferència per mi positiva del nostre procés és que el cas català, la independència la defensa des de l'esquerra més alternativa fins a la dreta més pura, no? I en canvi, en el cas escocès, doncs, tot queda molt vinculat doncs, a un partit socialdemòcrata que és el que governa a Escòcia. Per què creu que des de Madrid es diu que Catalunya no es farà independent? Jo crec que en aquest moment no diuen ni això. En aquest moment simplement diuen que no podem votar, no? Amb aquest mantra que van fent. No pots votar, no pots votar, no pots votar. Com si per cop de repetir-ho no ho poguessin fer. I a més ens subjecten a una legalitat com si, sense tenir en compte que hi ha precedents de jurisprudència del Tribunal de la Haia reconeixent que un poble té dret a la seva autodeterminació i que mai les lleis poden posar en qüestió la voluntat democràtica d'un poble, no? El principal problema de l'estat espanyol és aquesta incapacitat de voler negociar, aquesta incapacitat de veure que Catalunya és una nació i de reconèixer aquest subjecte de sobirania que el Parlament ja s'ha expressat així recentment, el mes de gener passat, i que evidentment que Catalunya té aquesta voluntat doncs,
d'autodeterminar-se. El principal problema segurament de l'estat espanyol és el de sempre, és la incapacitat d'haver reconegut que dins seu hi havia diverses nacions, no? I és la diferència també que parlàvem del cas escocès, que té amb el Regne Unit, que sí que ha reconegut clarament les 4 nacions, Anglaterra, Gal·les, Escòcia, Irlanda del Nord. En el cas espanyol mai s'ha volgut construir una Espanya que reconegui les diferents nacions que hi ha dins del seu territori, i això crec que és el que haurà portat al final d'aquesta unitat. I què en penses de la posició del PSC? Doncs és molt llastimós, sap molt de greu. Sap molt de greu perquè el PSC és un partit central a Catalunya, ha estat un partit central a Catalunya, ara està renunciant a ser-ho, evidentment, i de fet el PSC segurament a començar a dir que està desapareixent, perquè aquell PSC que va formar-se a Montpellà, que en Reventós, i on la Federació Catalana del PSOE era un element complementari, que eren 3 potes, no? Doncs en aquests moments el PSC, la tradició del PSC que es remunta tant anys enrere, està desapareixent perquè han decidit subjugar-se a totes les voluntats que vinguin del PSOE. És molt trist perquè realment la funció que complia el PSC era molt important i se seguirà complint. Evidentment hi haurà un socialisme català, una esquerra catalana que farà aquesta funció, però potser l'instrument que ha estat durant tants anys tan important, tan útil per la cohesió social del país, doncs aquest instrument que es diu Partit Socialista de Catalunya, potser aquest instrument ens deixarà de tenir aquesta importància. Sembla que a vegades no se n'adonin, no? Que han passat el president Maragall amb 55 diputats al Parlament de Catalunya, en aquest moment en tenen 20 i les enquestes els donen ja una davallada encara més important. Sembla que no se'n vulguin adonar que la seva gent els estan abandonant i que s'estan quedant com un partit en posicions molt extremistes. Jo crec que la foto d'en Pere Navarro amb Alicia Sánchez Camacho i l'Albert Rivera, per tant el trio del no a votar, és molt dura, i a més quan la compares amb la fotografia del president Mas, d'en Junqueras, del darrere en David Fernández, d'Unió Democràtica, de tots els partits units a favor de votar, a favor de la democràcia, malgrat les profundes diferències que hi ha entre aquests partits, doncs aquesta foto encara fa més mal l'anterior foto d'en Pere Navarro. I ja per acabar, plantejaria d'alguna altra manera les preguntes del referèndum? Mira, la veritat és que en aquest cas jo crec que la solució final ha acabat sent molt millor del que molts ens podíem imaginar, i diguéssim que jo personalment hagués pogut acceptar una pregunta on no hagués aparegut la paraula independència, si això anava en prou de la unitat. Per mi el valor més important d'aquests dies ha estat aquesta fotografia de conjunt dels partits polítics que certifica que ara som molts els que defensem aquesta voluntat de votar, aquesta voluntat democràtica, i això és molt important. La pregunta, jo crec que té moltíssimes virtuts, moltes. Té algun defecte, evidentment, com per exemple les possibles interpretacions, i per tant haurem d'estar molt atents a quines són les majories, a quins percentatges vol dir què, i crec que això hi haurà un treball d'experts, de politòlegs, de juristes que ho determinin perquè tothom tingui molt clar què passarà, no? Amb quins percentatges podem treure quines conclusions, però crec que és una pregunta que clarament té moltes més avantatges. La més important és el fet que tantíssima gent de formes tan diferents de pensar se sentin inclosos dins d'aquesta pregunta. Per tant, som més i això vol dir que som més forts. Val, doncs Marcel Mauri, moltes gràcies per dedicar-nos aquests minuts. A tu. Que vagi molt bé. A tu. Que vagi molt bé.